El Partit Popular de Sant Cugat proposarà el proper ple de desembre que s'instal·lin panells lluminosos a diversos punts del municipi per tal d'informar els ciutadans tant de la situació del trànsit com de les activitats que es facin a la ciutat. La portaveu del grup considera que aquests panells, inspirats en els de les autopistes, són molt útils per donar informació actualitzada de l'estat de Sant Cugat. És una manera de tenir una informació viva, perquè és canviant contínuament, que no és allò estàtica, en el sentit de que ho publicites en un lloc i tens que anar a treure expressament aquella publicitat. Indicar, doncs mira, no sé, activitats que hi ha, i t'ho va posant. Ronda Sud està doncs, embossada, mig. L'entrada cap a la B30 doncs, està millor. Quines activitats avui hi ha a la nostra ciutat? Aquestes. Pàrquings de proximitat et va indicant. Per Rodríguez, l'ús de noves tecnologies és un pas cap a la sostenibilitat, ja que els rètols poden carregar-se amb energia solar. Els llocs on considera que s'haurien de col·locar són a les entrades i sortides de la ciutat, així com als punts cèntrics o zones de vianants com els quatre cantons. Rodríguez confia que la moció serà aprovada perquè creu que no suposa una gran despesa pel consistori.